Soc el Nando Jubany, del restaurant Can Jubany. Esteu a Call d'Atenes, un petit poblet al costat de Vic, a 80 quilòmetres de Barcelona, a mitja horeta de Girona, aproximadament, és a dir, estem al cor de Catalunya. Bueno, és el nostre restaurant, és el somni que vam tenir amb la meva dona i jo fa 18 anys, passant per aquesta carretera. S'acabava aquí l'eix transversal, vam veure aquesta masia i al cap de 4 dies la vam poder llogar i vam començar a crear el que avui jo entenem que és un restaurant important a la comarca. Bueno, estem en un lloc on tenim els millors productes, estem rodejats d'una atmosfera doncs, que tenim petits productors, tenim l'hort, tenim uns grans productes a l'hivern, a la tardor, els bolets, tenim la cacera, tenim la tòfona, tenim el porc, i bueno, és jo l'únic que faig és subministrar-me d'aquests grans productes, que per mi és la base de la nostra cuina. Jo crec que amb una cuina d'un producte impecable, d'un producte que no hagi viatjat, que sigui de lo millor, i que sobretot sapiguem el nom i cognom de cada producte. Espero que aquest que el que gravarem avui i el que us ensenyarem, que farem tota mena d'elaboracions basades també en emulsions, sigui del vostre gust i que ho pugui veure molta gent amb aquest curs online. Espero que us agrada i benvinguts a casa meva.